Esperen un parell de dies ben interessants perquè fins dimecres s'espera que pugui ploure com a mínim en certa força, sobretot el dia estrella. Pensam que serà dimarts amb plogudes abundants, en principi podrien ser fortes, fins i tot acompanyades d'aquella bruixa. En principi dimarts tindrem un dia bastant mogut, però demà també i dimecres pareix que tindrem un cert moviment. Un moviment que avui ja se notava un poquet, perquè de fet el nord de Mallorca avui migdia ja estava d'aquesta manera. Això és selva, avui migdia se carregava. De fet, començaven a tenir ja aquestes ennigulades bastant grosses, aparatoses, que a partir de les 12 començaven a descarregar el nord de Mallorca. Només tenim constància de 9 litres per metre quadrat en el cas de Pollença. I repassant més fotografies, en aquest cas de tot el contrari, perquè al migjorn de Mallorca ja veus quin sol que feia avui de matí estrany, això sí, amb un cert onatge, perquè la mà anava un poc moguda a tot el litoral sud de Mallorca. Ja veus també la colònia de Sant Jordi com anava la mà moguda. En canvi, cap a Port Adriano, situació marítima un poquet més tranquil·la. Ja veiem també el llevant d'Eivissa, de vora Sant Carles, aigües blanques, també la mà anava com un plat. A Menorca, també, segons Devon, la mà anava més moguda a Manco. També començaven a créixer aquestes ennigulades a Menorca vist des de Canutells. Igual que passava a Mallorca, costa sud de Menorca també amb un cert onatge, això era la platja de Sant Tomàs. I els nígols que avui eren abundants, ja veus, sobretot eren nígols alts que de fet deixaven aquestes formes tan curioses, són cirrocúmuls que se'n diuen. També des d'Estellens ens arribava aquesta fotografia que ens denota aquests nígols amb símbol de vent que fa les capes mitges, i deixarem aquestes nígolades més apertoses per d'aquí uns momentets, perquè també han tingut i bastantes estones de sol, això sí, sobretot al nord de Mallorca han tingut un cert moviment. Acabarem amb aquesta fotografia que també ens denota aquest nígol de vent vist des d'Eivissa Vila, ja veus aquests altocúmuls lenticulars i també amb aquests cúmuls que volien créixer. Volien créixer, però finalment no han crescut. Aquí xerram de ruixades, en canvi, si anem cap a Geòrgia, sí que tenen bastant més de moviment. Ja ho comentàvem avui de matí, amb aquestes inundacions que han tingut, sobretot a la capital, Tifilis, ja de moment duen 12 víctimes mortals i també s'han escapat animals del zoo, entre els quals hi ha lleons, tigres i llots, que de moment encara no se'n sap res, cosa que dificulta bastant aquestes tasques de, podríem dir, neteja, la recuperació un poquet de la normalitat. Ja veus quin desastre que tenen a la capital de Geòrgia. Bé, tornem cap aquí per veure quin temps han tingut, sobretot pel que fa a les temperatures. Unes temperatures màximes que han quedat un poc més baixes, tant a Eivissa com a Formentera, 27-28 graus. En canvi, sí que a Mallorca arribàvem als 30, cosa que ahir pràcticament no va passar. Avui els fregàvem a tot l'interior de Mallorca, fins i tot arribaven en aquests 30 graus, tant a la Pobla com també a la Universitat de les Illes Balears. 29, per exemple, en el cas de Porreres, també a Calvià, a Menorca, entre 26 i 27 graus. Les imatges del satèl·lit de Meteosat ens demostren aquest creixement d'ennigulades que tenim entorn de la Mediterrània. A partir del migdia hi havia aquestes ennigulades altes que ara enterboleixen aquest cel i que fa que també tinguem possibilitat de qualque rissaga aquesta pròxima de matinada. De fet, d'ara fins demà de matí hi ha avís per rissaga a Ciutadella amb oscil·lacions que poden anar fins als 70 centímetres d'altura. Moment en què creixien ennigulades avui, ja veus sobretot Serra de Tramuntana, nord de Mallorca, i també en creixien a Menorca. Només tenim constància del que comentàvem, d'aquelles ruixades al nord de Mallorca, ruixades que fins i tot ha hagut una bona tronadissa, això ho veurem també com s'ha comportat amb el radar meteorològic, una bona tronadissa, comentàvem, en el cas del nord de Mallorca, perquè s'han format un parell de tempestes diferents. Aquesta és la més important, que deixava aquest 9 litres per metre quadrat a Pollença, segurament també a Alcúdia, entre 2-3 litres per metre quadrat, tenim constància, però hi ha bandes que també deu haver plogut més, i fins fa una estona anaven creixent i creixent aquestes ennigulades que deixaven ja ruixades un poquet més localitzades. Ja veus també cap a la banda d'Artà creixia aquesta darrera ruixada, i a dins la mà també s'aprecien traces de precipitació.
Bé, quin temps ens espera demà? Coneguem ja aquestes fotografies, fotografies que es denoten aquesta inestabilitat que teníem avui. Conjunt, feia sol, creixien els núvols, però ja veus que Palma o Manacor no eren molt abundants. Sí que, per exemple, a Solla avui de matí tenien aquesta ennigulada, finalment no ha plogut. Demà segurament hi pot ploure, en el cas de Solla hi podria ploure bé. Banya el Bufar també mirant cap a dins la mà, creixien aquests núvols ja a partir del migdia, ja veus com se desenvolupaven, vista des de Sencelles, mirant cap al nord, de cada vegada eren més esponerosos aquestes torres, aquests núvols de tempesta que deixaven això, molt de llamp, molt de trons, en el cas d'Alcúdia Pollança, de cada vegada aquest cel més carregat, ja veus imatge preciosa, en aquest cas des de Muro també se podien veure aquestes torres des de Llubí i finalment acabaven per descarregar entre Alcúdia i també Pollança i se perdien a dins la mà. Aquí teniu una visió de Son Serra de Marina, quina senyora cortina de precipitació, en aquest cas també ja veiem un altre exemple fantàstic, també aquesta fotografia des de Son Real i ja veiem que aquesta ruixada era realment intensa. Demà, temps inestable, a partir de demà comença a arribar un poquet amb d'aire fred i això se tradueix en temps molt més mogut. La previsió per demà ens indica que al dematí segurament tindrem estones de sol, però ja creixeran ràpidament els núvols i pot ploure a partir de migdia. A primeres hores del capvespre, pensant que sobretot Serra de Tramuntana, Raiguer de Mallorca, també al nord d'aquesta illa, difícilment al sud de Mallorca, també podria ploure un poquet interior nord d'Eivissa, igual que també a Menorca. Ruixades preferentment al migdia. Demà la temperatura baixarà un poquet respecte avui, màximes de 26 a 28 graus. Atenció, perquè el vent de llevant serà moderat a Eivissa, Formentera i també a bona part de Mallorca. Situació marítima amb aquest vent moderat i doncs anirà un poc més alterada. Moltes àrees de forta maror on és entorn d'un metre i mig a tot aquest sector sud de les illes, sempre xerraríem de vent de llebeig. I la banda de previsió pels pròxims dies. Ja ho comentàvem, el dia estrella és dimarts. Atenció a dimarts, precaució, perquè de moment les tempestes pareixen que han de ser fortes o molt fortes. I de fet, podrien afectar des de Formentera fins a Menorca qualsevol indret de les illes. Ja al dematí de prest hi ha possibilitat de tenir aquestes tempestes puntualment en forma de calabruix. Ja tenim activats també alguns avisos que poden deixar en una hora 25 litres per metre quadrat. Sobretot, atenció aquest dia amb aquestes tempestes que poden ser fortes i també podrien ser quantioses. Dilluns baixarà un poc més la temperatura, encara sobretot se notarà més dimecres. Dimecres ja ruixades més disperses, però encara hi ha possibilitat d'aquestes ruixades a Mallorca i també a Menorca fins al migdia. A partir de llavors, ja dijous, més estabilitat, més estona de sol. No ho han simbolitzat, però dijous segurament ja pujaria un poc més la temperatura. Però atenció, a demà, sobretot Serra de Tramuntana, Raiguer de Mallorca, i a dimarts a totes les illes amb aquestes tempestes, que podrien ser fortes. Vagi bé, adeu.